Castellà de Stuttgart. Jo aniré a Nordenham. Si tens entre 18 i 29 anys, ets graduat o estàs a punt de graduar-te a formació professional i, sobretot, estàs motivat per viure una experiència internacional professional, aquesta és la teva oportunitat. Et presentem el projecte singular Compe Europa, el qual té com a objectiu millorar l'ocupabilitat i promoure la inserció laboral de persones joves graduades en formació professional mitjançant una estada professional a Alemanya d'aproximadament 12 mesos. El projecte comença amb una formació lingüística d'alemany amb el qual obtindràs el títol oficial del nivell B1. A més, junt amb els participants del projecte, farem activitats socials, visites a empreses i comptaràs amb un servei d'orientació individualitzat des de l'inici del projecte fins al final. No et pots perdre aquesta oportunitat. Si t'interessa, contacta'ns.